Bona vesprà a tots. Anem a donar començament al ple ordinari del mes de maig. Benvinguts al públic. Habitualment no en tenim. El primer punt de l'ordre del dia, suposo que tots l'heu pogut rebre, descarregar-se, perquè sé que algun dia hi ha algun problema en les certificats i a l'accedir a la pàgina web, perquè no reconeix algunes firmes, però si heu pogut accedir. Sí, vale. Sí, vale. No, jo no. Per sobretot m'agrada preguntar-ho perquè intentar resoldre si hi ha algun problema. Sé que les firmes de la pàgina web, hi ha vegades que te diu que no són de fiar, però... Vale. El primer punt són l'aprovació de les actes del ple de març i d'abril. Havien enviat en posterioritat, ho vaig demanar el dijous de matí, al final del matí estarien. No s'havien penjat el dia antes al fer la convocatòria, per un olvido, el vaig parlar en José i no havien pujat per alguna raó. Vale. Les heu mirat? Eh? Sí. Estan sí, sí. Correctes? Sí. Però és, però per unanimitat? Sí. Vale, gràcies. Segon punt, l'expedient 183/2016, Pla d'Acció pel Clima i l'Energia Sostenible, el PACES. Ahir, això és un camí que ve de llarg, que sabeu que en l'any 2016 es començarem l'inscripció al Pacte de les Alcaldies per al Clima i l'Energia. Demanarem la col·laboració de la Diputació, l'incorporar-se a aquest pacte, perquè la Diputació ens farà d'assessorament en l'elaboració del Pla d'Acció per al Clima. Aquest pla se va fer un informe que se va presentar a l'Ajuntament per a la Diputació, però n'hi havia encara, nosaltres simplement estàvem aplicant-lo, però faltava un formalisme que era l'aprovar-lo formalment, perquè ja veiem, ens donen la documentació i era aprovar-lo formalment. Això veureu que en la proposta d'alcaldia és tres accions que són les que venien marcades en el pacte i se retrotrau a la de l'any 2016. Però de veres que s'havia fet una primera fase del 16, una del 19, i després en l'any 2020 la Diputació havia fet una pròrroga. Doncs simplement descomplim un pas més en aquest procés d'arribar a un punt on les emissions de CO2 tant dels organismes municipals, consums d'edificis, vehicles i demés, com la part privada, que és la part que ens falta, que estem intentant ja anar també en aquesta línia a través de comunitats energètiques i demés. Però tot això ens venia marcat per el pacte. Doncs vull el que més refrendar els tres projectes que anem dins del pacte d'inventari d'emissions i demés. Teniu algun dubte per parlar? Si no, és fer la proposta d'aprovar este pla d'acció. Vots a favor del pla d'acció? Unanimitat, molt bé. Tercer punt, l'expedient 124/2022 és la xarxa d'entitats locals per a l'Agenda 2030. És demanar a aquesta xarxa que està dirigida per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, l'incloure dins d'aquesta xarxa. Nosaltres ja estem ficant en aplicació l'Agenda 2030, quan aprovarem el Pla de Responsabilitat Social, ja marcarem els que anem a ser els objectius, els ODS, els d'aquest ODS que marca l'Agenda 2030 i l'ONU. Llavors, demanem simplement aquesta adhesió i això ens compromet a unes obligacions. Jo crec que són dos projectes que van molt en el tema de sensibilització i estalvi energètic, com veu en els apartats, i una quota de format per 100 euros a l'any, no ho rellevant. Si voleu alguna cosa, pregunteu-me aclaracions i si no, passem a aprovar la sol·licitud d'incorporació. Vots a favor de la incorporació a la xarxa? Unanimitat, moltes gràcies. El punt 4 és una proposta de la societat civil i és el fet que
la existència d'una associació que defensa l'arbolat en la nostra zona, s'ha plantejat incorporar a l'ordenament municipal una ordenança de l'arbolat. ¿Vale? Entonces, aquesta ordenança és cosa que se pot fer, com se pot fer, quin procediment és el que hi ha que seguir, sobretot per respectar els arbres i elaborar un catàleg d'arbres singulars que està ja quasi elaborat, el que passa que falta formalitzar l'elaboració d'aquest catàleg, però que en aquest moment el que fem és aprovar l'ordenança que va marcar els diferents punts. El marc normatiu, que és el que pretén, protegir, conservar i millorar l'arbolat, establir directrius de funcionament per a la planificació, ordenació i gestió de l'arbolat i els instruments jurídics d'intervenció i control, règim sancionari i més. Al final, simplement és contemplar l'arbolat com a una part important de la planificació urbanística, contemplar com n'hi ha que treballar-ho, què n'hi ha que treballar-ho i, sobretot, que n'hi ha un consell assessor a l'objecte que les accions que es facin estiguin valorades per aquest consell assessor. Això és una ordenança prèvia, que com en totes les ordenances avui aprovarem i n'hi haurà una publicació per fer al·legacions, perquè s'ha comunicat la possibilitat d'alguna variació i no hi ha problema, nosaltres anem a plantejar l'aprovació de l'ordenança conforme està, però dins del procés d'al·legacions, si acceptarem, estudiar-li aquestes al·legacions, perquè el procediment de funcionament de les ordenances, si no m'equivoco, és això, és publicació i, a més, valoració. Perquè ens ha comentat el fet de contemplar alguna valoració i avui anem a aprovar-la conforme està, ficar-la en marxa i dins del període d'al·legacions estudiem aportacions de qualsevol sector, tant els promotors, en aquest cas ha sigut l'associació, com de qualsevol particular que vulgui aportar alguna cosa i que pugui millorar. Però dic que en aquest moment avui aprovem l'ordenança tal i conforme està. No sé si heu tingut temps de valorar-la, penso que és molt positiva, no és molt extensa, que és bo també per poder se pugui aplicar, però que com totes les ordenances s'han dit millores. Tenim alguna pregunta sobre la mateixa? Jo sí que ho he dit, que això has d'arribar puntual al moment, però que s'ha d'arribar. A veure, bona vesprada. Dia important per al poble, per al nostre poble, per fi protegim part de l'arbrat de Benimeira de Prada. Una tasca que ens etàrem fa quasi mig any de la mà d'Arbase, que tenim així representant, que farà que en el futur tinguem en compte els nostres arbres més monumentals a l'hora d'intervindre al nostre entorn natural. Agrair a Arbase la seva sensibilitat ecològica i sobretot a Àngels, Beiber i Carme, avui tenim també a Siana, la vostra dedicació i el vostre interès en la cura del medi ambient. Gràcies per defensar el nostre patrimoni natural. Gràcies, Vicent, perquè sí que és de veres que això ho ha dit, ha sigut un treball d'iniciativa civil, participació de diferents regidors de l'Ajuntament i això sempre és positiu, el que n'hi ha que n'hi ha iniciatives i sobretot que estiguin emparades per el de comú, ja està, com està. Passem a votar l'aprovació inicial, com diu el reglament, hi haurà 30 dies d'exposició, mirarem a veure alguna millora que es pugui fer a proposta de consell. Vots a favor de la proposta d'ordenança? Molt bé, moltes gràcies. El següent punt, el punt 5, és una proposta per a delegar competències en l'alcaldia per als procediments d'aprovació del projecte d'enderrocament i construcció del CEI l'Ermita, l'aprovació del projecte i l'aprovació del procediment de contractació.
que en aquest moment és un procés que ha sigut llarg, que està sent llarg, que estem pendents dels últims informes, ja espero que siguin els últims, de l'empresa redactora del projecte. Esta setmana he estat parlant amb la responsable de que tenen compromís de que se, havia utilitzat la paraula resoldre, no, de que se resolga el problema, no que se resolga el contracte. Per a que lo antes possible poder fer l'aprovació del projecte de la licitació. Llavors, se demana que per no tindre que convocar un ple per cada un d'aquests procediments, la delegació en alcaldia d'aquests procediments, a superar un percentatge del pressupost determinat, això és una competència del ple, però que el ple pot delegar en alcaldia. Però plantegem el que, sense renunciar al compromís de que tota la informació va estar en mans dels regidors des del moment en què estiga a la nostra disposició, a tots els regidors, sí que és de veres que volem evitar el tindre que fer períodes de convocatòria, aprovació, publicacions i més. Demanem la delegació en alcaldia d'aquesta capacitat, sense que llevar el que se vagi a fer un seguiment en tot moment de tots els processos i si és necessari, pues, reunions de treball, és que faci falta, però anem a intentar que el funcionament siga el més àgil possible. La proposta és això, de maneres, es posa al ple el que, si m'agraeixeu el plantejament, que el digueu. A veure, nosaltres tot el que siga agilitzar el procediment i en benefici de que tot vagi el més ràpid possible perquè ja s'està demorant massa, no n'hi ha cap problema per la nostra banda. El que sí que demanem, com sempre, és el que estàs dient, que ens tingueu informats en tot moment i tot allò que se vagi a fer que siguem informats i pues, mitjançant reunions, comissions o el que siga, i tot el que puguem aportar i ajudar, pues, estem sí, ahí per a ell. El moment en què se'ns proporciona per part de l'arquitecte municipal la proposta que considera ja adequar a les necessitats, serà, se focarà a disposició. Sí que és de veres que comprenc que serà algo molt, molt farragós. Sol és un projecte com el del consultori, té 1.200 pàgines, doncs este no serà el que tindrà. Sí, però sí que és de veres que estarà a disposició perquè se pugui veure. De totes maneres, el projecte se pretén que contemple una supervisió durant el projecte. A banda, el secretari Vicent té experiència en aquests processos perquè el poble on estava, que és el primer centre que s'ha construït en l'edificant en tot el País Valencià, tota la comunitat valenciana ha sigut en la Xina. O sigui que tenim ja antecedents per a saber per on hi ha d'anar. Però vos se proporcionarà al mateix temps que mos s'arriba, ser proporcionals. Els deures que no podem donar molt de temps per estudiar perquè són projectes tècnics i fins ara els projectes tècnics, l'orientació se dona per part nostra, però els projectes tècnics els aproven els tècnics, sobretot a nivell estructural, enginyeria. Per tant, no anem a revisar el projecte si el tècnic mos l'aprova, però sí que el tindreu de primera mà. ¿Vale? Nosaltres també votarem a favor i el mateix que han dit, que volem estar al content de tot i no arribar a l'excel·lents i tindrem ja tot marcat. Vale, dic que en aquest cas sí que tinc els estudis de això. Dic que el projecte en si, tant el d'enderrocament, construcció, la redacció del projecte, l'aprovació del projecte com la licitació, que pense que és un projecte tècnic, que tenim poquet a dir, podríem dir molt, però requeriria tindre una qualificació o uns assessoraments que no tenim, però tot tindreu la informació igual que vosaltres. ¿Vale? Pues si voleu, passem a votació. El que és la delegació, vots a favor de l'autorització de la delegació. Bueno, unanimitat, moltes gràcies. El punt 7 és... Vale. Bueno, adéu. Vale. Un dels projectes dels punts de l'ordre del dia del ple passat, si recordeu, va ser, era competència de ple, la proposta d'adquisició d'uns terrenys en la UE2. Se'ns havia traslladat per part del propietari la intenció que fos ràpida,
ha sigut ràpida, que no els ha donat temps a ells a presentar proposta. Entonces, tenim el compromís en la seva part de que se tenia que firmar abans de finalitzar el mes d'abril, li plantejarem una proposta en aquesta línia i al final l'empresa no li va donar temps, segons digueren, perquè n'hi ha moltes empreses ja saps, una que li fa pagar-se l'altra, una altra, l'altra, l'altra. Entonces, avui donem compte al ple que no se va presentar o no se va portar a banda l'adquisició en el seu moment, donem per tancat el procés perquè no s'havia complit el calendari. Això és el punt 7 de l'ordre del dia, que va enllaçat en el segon. Entonces, la proposta és de l'alcaldia és que com era competència del ple aprovar l'adquisició, doncs és competència del ple reconèixer que no s'ha aprovat el que s'ha quedat de cert. Vale. Vale? Entonces, d'acord? Sí. Vale. I a continuació, com he dit, el punt 8 és enllaçat. És obrir el procés donant un termini de 20 dies hàbils perquè ho facin. Confiem, a mi m'han el que m'ha traslladat l'empresa que està gestionant el servei, esperen que ho preparen, he dit, anem preparant-ho ja, és molt complicat, hi ha empreses que estan acostumbrades a... El preu d'este solar és per nosaltres pot ser molt, per ells és pecat a minuta i potser no dediquen els recursos personals que faria falta. Llavors, el punt següent és aprovar un procés com el de l'altre dia, però donant 20 dies hàbils per a fer-ho. Estem tots d'acord? Sí. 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 L'altre dia no li sé ni votar. No està, no, l'altre dia no, però... Per això dic, si votem, vots a favor? Sí, estem tots. Vale, vale. Bueno, el següent punt és una moció del Partit Socialista per a modificar la llei 7/2022 del 8 d'abril. Ha sigut prou sonat la llei que s'ha aprovat el mes d'abril per al tema que afectava sobretot a les restes de poda, el que ens afecta localment, el fet que contemplava que les restes de poda eren un residu i la llei considera que els residus són una resta que ha de tenir un tractament específic com a residu. Això significa que no es poden cremar, que no es poden processar, es tenen que fer un procediment d'eliminació com si fos un residu contaminant. Això es va aprovar el 8 d'abril i ha generat molta controvèrsia des d'entonces. Nosaltres portem una proposta elaborada per òrgans del partit en el qual se demana que no se consideren les restes com a residu, sinó com a subproducte i com a tal subproducte admetisca un processament que pot ser la crema, trituració i demés. Això és una part perquè és una moció, però la llei està en marxa, n'hi ha notes informatives per part de la conselleria, n'hi ha molta informació, preguntes que s'han fet en el Senat, a ministres, jo crec que això se va resoldre. Se va resoldre en línia que la llei se va haver de modificar i va haver de contemplar que hi ha certes circumstàncies, certs productes que no són contaminants i que no tenen altra via de producció, com s'ha hagut de fer en el cas de la palla de l'arròs o de l'enxufa, que han hagut de buscar solucions concretes i específiques al problema després d'aprovar les normatives. Nosaltres dic que el que portem a ple és la moció perquè se canviï aquesta consideració de residu a subproducte vegetal i que permetés que aquests subproductes generals siguin processats com han sigut fins ara. I per tercer, demanar que se treballi que qualsevol modificació tingui en compte al sector agrari. Nosaltres, tot i que n'hi ha una moratòria ara de 3 anys, que el divendres, que, bueno... Sí, però un tema autonòmic. Sí. Nosaltres la votarem a favor. Vaig a favor unànimes, moltes gràcies.
El següent punt és el punt 8, perdó, el punt 9, que és una moció del Partit Popular per a la recuperació d'una agricultura global. La llisco... Si vols llegir els acords... Sí. Bueno, nosaltres hem presentat una moció que és la per a la recuperació de l'agricultura local i diu que s'adeuen fons del pla de recuperació Next Generation EU i els pressupostos allà al termini de la Unió Europea per als agricultors professionals que presenten projectes d'agrupacions de terres. Bé, siga compra com a arrendament, allà al termini o qualsevol tipus d'associació que permeta ampliar les explotacions fins a adequar-les a la mida necessària per a ser viables. 2. Que els mateixos fons es dote de maquinàries d'agricultors professionals per mecanitzar al màxim les explotacions anomenades anteriorment i prioritzar que siguin competitives i respectuoses amb les actuals lleis europees en matèria mediambiental i seguretat alimentària. 3. Que els agricultors professionals es comprometen a millorar la preparació necessària per afrontar aquest repte de futur per a una agricultura competitiva, global, alimentària i mediambiental segura. 4. Que es doni trasllat aquesta moció al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, a la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica, Transició Ecològica i a les diferents associacions agràries a la implantació de la Comunitat Valenciana. A la Comunitat Valenciana. Una valoració? Jo tinc un dubte. Nosaltres tenim un dubte. Quan parleu de... Igual és una pregunta que pot sonar un poc absurda, però no, jo crec que no ho és. Quan et referiu a agricultor professional, exactament, per a què es referiu? Pues al personal que se dedica a l'agricultura. Però n'hi ha persones... No, ja. La moció va al professional, però també se pot acollir al no professional. Ja, és que això t'anava a dir, n'hi ha gent que no es dedica professionalment a l'agricultura, però es té que donar de alta en el règim d'autònoms per tema de venda, de, no sé massa bé com funciona, per a la venda de la collita o el que sigui. Estem parlant de l'agrupació de... Ja. Aquesta agrupació de professional podria ser l'agrupació de persones que tenen un suport o té. Ja. A veure, nosaltres la votarem a favor perquè considerem que pot ser necessària, però sí que és cert que també veiem que potser n'hi haguera en algun moment persones que se puguen estar excloses dins d'això. Però bueno, la votaré. No, precisament per això, n'hi ha gent que a lo millor... És que pues el que té l'hortet pa casa, no? Que, pues que no sé, igual... Aquesta persona no, no, no trau, simplement se dedica a aquest hortet pa d'ell, pa casa. Ja. No és pa vendre o pa tindre un negoci ahí. O n'hi ha gent que sí, que a lo millor té X sanecas. Però entonces ja se parla com a professional, que sí que té un xicotet hortet. Entonces, per això te preguntava què consideràveu com a professional. Per lo d'ante això, nosaltres la votarem a favor. Nosaltres també. Només demanem, no té que estar en aquesta moció, sí que demanem que quan preparem una moció, quan diguem que això se dirigisca, diguem, a este, perquè no havia fijat en lo de a les diferents associacions agràries i implantació. Lo de la implantació és molt relatiu, sempre. Claro. Vale. Però que n'hi ha coses que queden molt, no, molt obertes i no saps massa bé com encasillar. El plantejament no sí. És positiu, és de veres, però ho dic no per aquesta moció, per el futur, perquè n'hi ha vegades que a veure què enviem a través d'aquest mitjà, una operativitat, això, perquè n'hi ha vegades que han dit enviar a tots els grups polítics i se tira un dia l'administratiu preparant i buscant a qui l'envia. Això és per fer un poquet més optimista. Sí, sí. Però, nosaltres, jo crec que estem tots a favor per una unitat. Vale. Vale? Per una unitat. Ens alegra que una moció siga aprovada. Okay. Ja vegades que bueno, el millor plantejament fins ara no era l'adequat. Bueno, vale. Vale. Bueno, el punt següent és la moció per a reposicionar-se en contra de la taxa turística. Vale, també, del Partit Popular. I també, si voleu, la proposta de solució, tots els acords i...
diu primer llista de grups parlamentaris de les Corts Valencianes, PSOE, Compromís i Unides Podem, que retiren de forma immediata la proposició de llei valenciana de mesures fiscals per a impulsar el turisme sostenible presentada per a implantar una taxa turística a la Comunitat Valenciana per als seus efectes desfavorables per al turisme i per a la fèrria posició de la mateixa, a la mateixa del sector. Segon, acordar pel cas que s'arribés a aprovar la referida iniciativa que aquest municipi no aplicarà baix cap concepte declarar-se municipi lliure de taxes del turisme, al turisme. Tercer, instar a tots els grups polítics amb la representació de les Corts Valencianes a signar un pacte autonòmic per a protegir el sector turístic en el qual es comprometen a no imposar aquesta càrrega impositiva. Quart, instar el Consell a consensuar amb el sector turístic un pla urgent amb mesures per recuperar i impulsar el sector. Cinquè, instar la convocatòria urgent del Consell de Turisme perquè en el si del mateix s'aborde tota la problemàtica suscitada davant la proposta d'implantació de la taxa turística a la Comunitat Valenciana. I sisè, donar compte del compliment d'aquest acord a les Corts Valencianes. Nosaltres, pues, com bé va suposar en la Junta de Portaveus, el portaveu que va ajudar, anem a votar en contra. Pense que la taxa turística és una manera de redistribució de les necessitats de finançament, sobretot a títol de treballs, accions contra la contaminació, contra la contaminació de tot tipus, de CO2 i demés. Pense que tots hem de participar de la mateixa, que des del primer moment és de veres que hi ha una certa referència als organismes del sector a posar-se, quan resulta que la taxa en si és un import mínim de les despeses que tenen els turistes quan se desplacen, el fet de que la taxa en si el que intenta és equiparar qui contamina paga perquè no se contamini, o qui usa un servei paga per aquest servei. Crec que és lògic que sigui així, i sobretot perquè moltes vegades el que se trasllada és la problemàtica de que n'hi ha oposició quan jo crec que nosaltres haurem anat, almenys sense donar-se compte als seus costos, haurem pagat la taxa turística i ni ens ha creat problemes ni han manifestat oposició, perquè moltes vegades ni te dones ni compte i són taxes que són totalment assumibles per a una persona que està desplaçada per turisme. Crec que és important el que assumim que els serveis costen diners i que n'hi ha que lluitar contra el malbaratament, contra les contaminacions i demés, i que crec que això és una feina de tots. I no, la gent que ve de fora moltes vegades té recursos econòmics per fer-ho, i ser nosaltres més papistes que el Papa i ver, nosaltres assumim tot el cost i el que vinga que no pague, jo crec que va en contra de lo que és el plantejament del funcionament dels serveis públics. Jo te dic que és una llàstima que... No, nosaltres la votarem en contra en la mateixa línia. Crec que és una llàstima que després de 2 anys de pandèmia, que molts el sector turístic ha vist molt afectat, inclús molts han tingut que tancar, que ara de sobte tinguem que ens vinga la taxa turística, que creiem que encara serà pitjor per a que els turistes escollisquen la nostra comunitat per a fer turisme. Perquè vostè, Joani, una de les primeres vegades que tenia a Roma, ja fa anys, ja estava i no te'n donen compte, sabés, 10, 15 euros o un altar, i és alguna que te gastes a l'estat d'allí i està contribuint al... A banda, en aquest cas concret de la pandèmia, jo crec que s'han fet plans i projectes que han compensat, segur que no han compensat íntegrament, però que han lluitat contra aquests problemes, sobretot a Simbalència, no? Han hagut accions de recolzament a l'hostaleria, als hotels, als locals... Però que a més és que a ningú, perquè tu li cobres 15 euros, no se'n va anar al país. Una persona que paga 1.500 per anar-se'n a Roma, 15 euros no és res. Doncs n'hi ha que per 15 euros se queixa. I si molts hagueren sabut que el seu cobraven, a l'obrir no hagueren anar, per no pagar aquestes taxes.
perquè n'hi ha que s'ho gasta el que vol, i si te'l demanen a mi no ho pagues. Jo, com a viatge, si m'ha cobrat la tassa, mire quina pressió no m'ho cobre. Perquè acabem de dir que perquè no s'han donat ni compte, a mi no s'havien donat compte s'haguerem queixat, però com no s'han donat compte no s'han queixat. I quan ja ho has pagat has dit, ara m'han cobrat una tassa, si ho haguera sabut... Bueno, jo crec que... Són opinions diferents. Com sempre ho tenim, tenim tots clar el nostre posicionament, doncs podem passar directament a votar. Vots a favor de la moció? 3. Vots en contra? Vots en contra? Vale. 8. Vale. El següent punt és el punt 11. És l'expedient 205/2022, donar comptes al ple de l'execució pressupostària. Sabeu, sempre s'ha enviat l'execució pressupostària, nosaltres a nivell d'ingressos tenim delegació i rebem bestretes, per tant, la informació que s'envia, però no té rellevància econòmica. Habitualment tots els trimestres ens passa el mateix. No, i simplement el que s'ha donat contra el ple és que s'ha enviat, no, no se porta així l'aprovació ni res, sinó simplement donar compte. Vale? Donar en compte de que s'ha complit l'obligació d'enviar l'informe d'execució pressupostària al primer trimestre. Següent punt, el punt 12 és el mateix, donar compte del període medi de pagament del primer trimestre. El període medi de pagament estem en aquest moment en 29,2 dies, el primer trimestre sol ser el que més retras el pagament comporta per finalització d'un pressupost, inici de l'altre, que sempre porta un encavallament d'unes coses i altres, però així i tot està complint el que és les obligacions que marca el Ministeri d'Hisenda. Vale? El punt 13, anar al compte de l'informe de consum de resum de control intern, també s'ha enviat al Ministeri d'Hisenda, donant compte d'aquest informe, vale, que s'ha enviat. Si no m'equivoco, és això. I el punt 14 és donar compte al ple de les resolucions de la 81 a la 140 de l'any 2022. I ara, si voleu algun aclariment sobre aquests decrets, si voleu dir-me el decret, el consultem. Jo m'he apuntat un, però m'he apuntat el decret i després la coletilla de que era, no m'ho he anotat i se m'ha oblidat. Si veus el número de decret, sí, el 140, però si, dime què era perquè és que ara mateixa vale. Se me n'ha anat el cap. El 140, incoació i aprovació d'un expedient, a condensament del canvi de l'ermita. Ah, molt bé, això era. El contracte d'obres. Això és que tenim una subvenció de l'any 2021 per a condicionar el canvi de l'ermita de la Conselleria d'Agricultura. Entonces, se resol en aquest decret aprovar l'expedient de contratació, aprovar els plecs de prescripcions tècniques, la memòria i demés, i iniciar la licitació a través de la plataforma de contractació de l'Estat. Però s'acondicionarà com fins ara i sin enterra o això, si va asfaltar. És el que està tot temporal, sí. No és el que fuges. Ah. És el camí... No, el privat no. El públic. Vale. La zona que va des del peu de l'ermita fins a la cadena... Sí. Vale. És que jo... La pregunta era això, si era aquest últim tram, tram o perquè dic que és privat. No podem actuar per això. Això ja fa almenys 8 o 9 anys se va dirigir als dos propietaris que tenen terrenys ahir per el fet d'ajudar-los a la reparació i digueren que no ho volien, que quan més trencat estia, menys gent pujarà. Ells també li arribarà un dia que no podran entrar. Se referís a la part que va des del cap de l'ermita fins a la cadena. Reparació de laterals, que n'hi ha alguns que estan sorcits, algun forat, algun badet, aquestes coses. De totes maneres, el que és la part tècnica podeu consultar-la, però avui en principi el decret era aprovar aquest component de projecte, de memòria i de més. Una altra pregunta? T'has acabat?
Sí, sí, jo ja ho tinc clar. El decret 88. El 81? 88. És la pròrroga del contracte de servei de conservació i manteniment dels jardins. Fins a quants contractes de pròrroga se poden fer? El contracte se va licitar en l'any 2021 per un període d'un any prorrogable fins a 4. Cada any, quan se complís l'exercici, és potestatiu fer la pròrroga anual. Si se complissin les condicions pactades, habitualment se prorroga. En aquest moment s'ha prorrogat per un any més. Fins a 4 anys, els contractes es deixin amb pròrrogues anuals. El 94, decret que s'acorda reconeix el dret de devolució d'ingressos i deguts sol·licitats. Això és que algun... Mira, una persona que ha pagat, si no m'equivoco, dos vegades un port de l'àvia de l'any 2017, s'havia requerit el pagament i ho tenia pagat. Després s'ha comprovat això. L'any 2017, si l'any en què havíem fet el canvi de gestió de l'empresa a Diputació, bueno, la Diputació mos gestionava el cobrament en executiva i ahí, entre que se comunicava i no se comunicava, li s'havia requerit dos vegades al propietari. Són de 7 euros, de 9 euros. Després el 101, decret perquè s'acorda sol·licitar la subvenció de lluita contra el mosquit tigre. Molt bé això, però el que volia preguntar és per què no se demana també la subvenció per avionetes? Perquè també hi ha avionetes que estan fumigant el mosquit tigre, a mi no estic equivocat. El primer que hem de veure és que les subvencions són pel que són. Això és una subvenció de la Federació de Municipis i Províncies per tractaments localitzats del mosquit tigre. No és per contractar serveis de fumigació en avioneta. És per tractaments localitzats, que se fan instal·lant trampes, seguiment de les trampes, tractaments localitzats. No contempla la subvenció això. La subvenció d'avionetes no existeix? A banda, les avionetes no s'utilitzen contra el mosquit tigre. El mosquit tigre té una peculiaritat i és que pone els ous en superfícies xicotetes d'aulla, mentre que les avionetes s'utilitzen per a el que són marxals, el mosquit normal, no el tigre. I per les peculiaritats, no sé si heu vist algun informe, el mosquit tigre sempre va en dos dits d'aulla només. Entonces, la marxal, que és el tractament, en avionetes no sol fer-se en el poble, se sol fer en extensions grans, sobretot de marxal. I ahir no n'hi ha mosquit tigre. Bueno, després un altre, el 106. Canvi... Actuació. Decret perquè s'acorda sol·licitar un canvi d'actuacions d'inversions. Què canvis se sol·licita? Era, hi havia una acció dins del pla d'inversions de Diputació del BN 2021 que s'havia delegat en Diputació i era per fer un parc de calistènia en el camp de futbol. En aquest moment hi ha una necessitat més urgent, que és la construcció de nínxols en el cementeri. Llavors, el que s'ha demanat és el canvi d'actuació d'aquests diners, 56.302 euros que estaven previstos perquè licitara i adjudicara i construir la Diputació el parc de calistènia per fer dos projectes, un de construcció de 64 nínxols en el cementeri i un altre d'equipar mobiliari en el parc caní per completar això. Se considera que en aquest moment és més necessària aquesta acció que no la del parc de calistènia. Quin preu estan els mitjos? Els mitjos estan al voltant de 500 euros. Normalment nosaltres sempre cobrem el cost de construcció. En aquest moment el cost de construcció és el de l'última vegada, està un poc menys de 500 euros, no recordo exactament, però sempre s'ha cobrat el cost de construir i està sempre al voltant de sobre els 500 euros. En aquest moment no és una venda, en aquest moment són concessions. Sí, sí, sí. A 50 anys, no? Sí. A 50? Sí. No era 75? Va haver una modificació, no sé si el 13 o el 17, en què s'havia canviat. Ah, vale, no ho sabia. I ja l'última, 112.
decret perquè s'acorda efectuar proposta d'ordre d'execució per a l'obligació de la propietària de l'immoble que hi ha acumulat el 55 a complir els seus deures urbanístics. Sí, clar, això... Sí, això simplement era exigir-li al propietari que actuara i corregir el problema que s'havia produït en el número 55 d'Antonio Lazo. I tenim una pregunta. A part d'aquesta casa, hi ha moltes més cases en el poble que estan també en mal estat. Això no té un seguiment per part d'Ajuntament? N'hi ha informes urbanístics sobre detecció de mal estat. Així davant hi ha una casa que havien de fer una actuació en el carrer Bussos en una altra. Nosaltres la tasca inspectora se produeix al detectar la necessitat. Quan se detecta necessitat se demana ordre d'actuació tant per aquest problema com per altres problemes com pot ser olor, brutícia i demés. I el carrer Major? Perquè hi ha unes quantes coses que també tenen la fatxa prou mal. Ahir no se pot... Les ordres d'actuació són molt complicades perquè hi ha que nosaltres, el carrer Major, el número 79, tingueren que vindre els bombers a retirar una canal perquè estava a punt de caure. Nosaltres havíem donat una ordre d'actuació al propietari, que era una entitat bancària, i antes que compliren, per una qüestió de vent sobrevingut que va obligar, tingueren que actuar. Aquest dia, per exemple, ja estava ordenat o requerit, si no haguera actuat el banc i nosaltres haguem tingut temps, haguem fet una actuació amb nosaltres d'ofici i les haguera traslladat. Però això, per desgràcia, qualsevol procediment d'això no podem imaginar-nos el llarg que són. Comunicació, temps de descàrrega de comunicació, temps de contestació, tornes a comunicar. Moltes vegades les comunicacions no les descàrrega l'interessat. Suposo que la casa que et refereixes del carrer Major, hem hagut d'anar a Castelló diverses vegades on està ubicada l'oficina. No dic que estigui malament, però si se detecta un perill, s'actua. N'hi ha cases que potser pensem que pot haver un perill i per informe de tècnic no ho considera que sigui imminent. Entonces, he dit, la casa eixa del 79 se va tindre que actuar perquè s'havia detectat que podia caure la canal i fer mal, però n'hi ha altres que potser podem pensar que suposen un risc que tècnicament el tècnic no ho valora. Una pregunta més? ¿Recordes el que te vaig comentar de l'església? La grieta aquella en la façana que te vaig enviar fotos? Sí, el clavín. Al final parlaré... Dins Diosàpia no arriba. Eh? Dins no arriba, entonces se tenen que actuar ells, no n'hi ha... No, ja no era perquè... Simplement per això, perquè també des de baix dona la sensació com que anarà a caure. En principi no se traslada dins. Ahir el meu treball va al responsable que facin alguna, però en principi no segur que tinga ningú risc. Ixe clavilla que n'hi ha dalt. Ara vindria en el punt de precs i preguntes. Però abans del precs i preguntes, us he traslladat avui una documentació, sobretot perquè consideràvem que hi ha procediments d'aprovació d'ordenances que encara que nosaltres tenim previst que se portaran avant en el futur, per circumstàncies derivades que el tindre les ordenances aprovades ens dona un avantatge a l'hora de aconseguir-se la subvenció, era important el, per almenys, aprovar les subvencions en un primer procediment. Totes tenen que veure per la possibilitat de concedir subvencions d'actuacions en tema energètic, els plans reacciona, diputació i demés. Llavors, per això se planteja el portar al ple de manera urgent. Sabeu que quan se porta de manera urgent hem de votar si s'accepta el portar-ho o no antes d'arribar al fons de precs i preguntes. Entonces, el plantejament és que les tres mocions podem votar una a una, podem votar l'admissió a tràmit de les tres. Els tres tenen la mateixa raó. Una és
una ordenança de com va a ser les instal·lacions de plaques fotovoltaiques, les consideracions que s'emanen des de l'Ajuntament, una ordenança que és la modificació del tipus de la quota de l'IBI en base a reduir un percentatge de la quota de l'IBI en aquell que sap que faig una instal·lació de plaques fotovoltaiques, i la tercera modificació d'ordenança és la d'aplicar una reducció a la taxa d'ICIO, construccions i obres, en aquella part que corresponga, només la part que corresponga a l'obra de la placa fotovoltaica, no al resto de l'obra. ¿Vale? Entonces, i com aquesta aprovació de les tres ordenances, de dues modificacions i una nova ordenança, pot comportar avantatges de cara a la tramitació de futures subvencions, doncs portem a ple la proposta de que se debatisquen per mitjança. Si no us pareix mal, votem les tres. ¿Vale? Pues, vots a favor de la admissió per urgència. Vale, Marieta, moltes gràcies. Nosaltres votem a favor, però cal destacar que ho he buscat, que el dia 21 de juny de l'any passat presentarem una moció que contemplava una sol·licitud de rebaixa del 50%. Va ser votada en contra, i ara, un any després, la presenteu. Destaquem que ara no votarà a favor, però que fa un any la presentarem i bueno, la votarem. No la presentarem, però la presentarem una altra. Tenia que veure també. No, però a veure, heu dit el que tenim que dir, pressupost. Ah, vale, sí, una moció en la que presenta una rebaixa del 50% de l'IBI. Sí, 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 però s'ha de poder modificar i no modificar, i ara apareix. Bueno, a vegades presentem modificacions si us enfadeu, perquè presentem modificacions en ple. No, a veure, el que volem destacar és que esto no era, no és el centre en el que vostè presenta avui, però sí que n'hi ha una proximitat a aquella moció. Que si en aquell moment hauria tingut la reunió que teniu, que portareu, s'hauria pogut arreglar. Per això estem ara fent les reunions prèvies als plens per a consensuar propostes. Ja s'ho ha plantejat i no hi ha cap problema. No hi ha cap problema, que aprovem. Molt bé. Però si t'he de dir. Vale, molt bé. Doncs si voleu passem a aprovar, a debatir i aprovar cada una de les ordenances. La proposta de fotovoltaiques, és a dir, que el que té objecte és regular les instal·lacions fotovoltaiques. Que això, pues, com he comentat antes en l'ordenança d'Arbrat, estem dispostos a estudiar les propostes que puguen eixir dins del procediment d'aprovació definitiu, i com nosaltres pensem que la proposta està meditada i contempla la situació actual, però de totes maneres, el que dic, estem oberts a que dins del període de publicació i al·legacions, si se presenten al·legacions raonades, doncs se puga valorar incorporar-les en una aprovació definitiva. Que és una ordenació sobre superfície, sobretot perquè en aquest moment no tenim res. ¿Vale? Entonces, durant 30 dies després de la publicació, si considereu alguna cosa que puguem millorar-la, estem disposats a escoltar-la. Jo tinc un dubte sobre això. A veure, si no he entès mal, perquè com ha sigut poc el temps que hem tingut per llegir-la, si no he entès més, entenc que el que és la zona antiga, el que és la Tercola, el casc antic, molt bé, ahir sí que se presenta un pla, o sigui, necessitaries un informe tècnic, i fora d'aquest lloc no. Jo ara mateixa tinc un dubte perquè no recordo ara mateixa del pla urbanístic i no m'ha donat temps a buscar-lo. El carrer Teulària i això està dins del casc antic? El casc antic és un tema que dins del pla general se té que rectificar o modificar, modificar. El casc antic en aquest moment està delimitat per el carrer Antonio Lázaro, sí. El carrer Bonsucés, hasta crec que l'altura del 60 o 60 i pico, això és ací dalt, quasi està ací dalt,
el carrer Antón Lázaro hasta Faura i hasta el Màximas, i això de través, i en vertical el bon succés puja més amunt de l'Antón Lázaro. No té molt de sentit quan la major part de les construccions són noves. Però en aquest moment, mentre no se modifica el pla general, formen part del casc antic, i en aquest moment qualsevol actuació que comporta una modificació necessita l'informe favorable de la conselleria pertinent. Hi ha gent que té en aquest carrer que te demanés la instal·lació fotovoltaica, si porta molt de temps parat pendent d'aixòs informes. És que conec algun cas per això concretament que estava preguntant. La previsió és que quan se substancie la modificació o l'aprovació del nou pla general, això també en aquest carrer, en cas que té una zona que possiblement pugui ser protegida, n'hi ha moltes actuacions, moltes construccions que en el seu moment no l'han respectat i que trenquen tota la fisonomia. No té sentit. No, exacte. Jo soc partidari de agarrar el carrer de la Mercè per acabar baix. És que el que t'anava a dir, dic, un carrer que està ple de finques. Sí, per això dic que en el seu moment tenim en compte que tenim normes subsidiàries, no tenim pla general, i que ve de fa més de quasi 40 anys. Entonces, hi ha coses que estan desfasades. I després, en el que és el casc antic, imagine que s'acondicionarà per a que se puguen adaptar, a veure si anem a estar fent, a veure si m'explique. Jo estem intentant promoure les energies renovables, les plaques fotovoltaiques en aquest moment, i entenc que se facilitarà, tot i que hagin de fer un estudi, el que puguem ficar-les, perquè clar, si això va suposar massa traves, la gent al final va dir paso del tema. En aquest moment, per part de l'equip de govern, hi ha un projecte de constitució de comunitat energètica. Sí. Una comunitat energètica té la peculiaritat de que se pot beneficiar d'una placa fotovoltaica que sí, pot estar a 5-6 metres sí, de sa casa. Entonces, el fet que se pugui crear una o diverses comunitats energètiques afavorís el que una persona, sense tindre que fer ninguna obra en sa casa, vale, pugui beneficiar-se de les avantatges d'una instal·lació. Nosaltres hem demanat un projecte d'instal·lació d'una planta fotovoltaica en la teulà del pavelló, sí, que va orientar a la creació d'una comunitat energètica en la que participarem. No falta concretar-ho, però l'interès és que participem ajuntament i personal, persones privades que tinguin propietaris d'edificis. La nova llei permet el que un se beneficie d'una placa fotovoltaica encara que no estigui a sa casa. Fiqueu-se que quan farem les plaques fotovoltaiques d'ací del costat, no podíem donar llum des de les que estan ací damunt de la Casa de Cultura a ningú altre edifici. Avui en dia se pot. Doncs és un plantejament que afavorís el que gent que té les vivendes en zones on és molt complicat, on és una inversió important, on potser inclús la vivenda no pot suportar el pes, se pugui beneficiar a través de projectes de col·laboració. Doncs, és que no recordava jo això perquè això ja ho hem parlat en altres plens, però clar, dic, és que si tu fiques pals a les rodes, ja, pues no, que ha de tindre en compte que nosaltres podem modificar la consideració de certes zones com a casc protegit o no, o casc antic o no, però modificar la normativa que és aplicable al casc protegit és més difícil, clar. És més fàcil en cas que sigui llarg que dir que aquests carrers no formen part, per tant, sigui més fàcil que dir i on sigui casc antic no s'aplica la norma. Això no són normatives nostres. No, jo no dic que no. Per això dic que anem a oferir la possibilitat que la gent se pugui beneficiar igual. Clar, no, jo no dic que, vull dir, jo sempre respetant això, el que és en si l'estructura del poble, que visualment i tot això no trenca l'estètica, però clar, dic, si li fas fer un projecte, després no sé què, dic, al final la gent diu, desisto. És un, mira, és de veres que construir en casc antic és més car construir en eixample, però són coses, igual que els carrers són més estrets, que no hi ha places d'aparcament, són coses que se poden intentar
compensar, però corregir a vegades és molt difícil. Val, doncs pues jo ja era això. Bueno, pues si ens pareix, passem a votar l'ordenança, l'aprovació de l'ordenança de plaques fotovoltaiques. ¿Vale? Vots a favor? A unanimitat, moltes gràcies. Segon punt és la proposta de modificació de l'IBI. Va en la mateixa línia, és considerar que aquelles viviendes on s'instal·len plaques fotovoltaiques puguen rebre una bonificació de l'IBI del 10% de la quota íntegra durant 5 exercicis. És una quantitat pues, que no és excessiva perquè al final suposarà un 50% de la quota, però també és de veres que en aquest moment es tenien molts procediments d'ajuda per a la instal·lació de plaques fotovoltaiques. Llavors la gent se pot beneficiar d'ajudes també per a la instal·lació. Llavors, no, el que se busca és donar una certa compensació però que la gent tingui una iniciativa i se benefici o de comunitats energètiques o d'instal·lacions pròpies, que això és una ajuda però no te compensa el 100%. ¿Vale? A banda, el nostre IBI és dels més baixos, per no dir el més baix, de la comarca i dels més baixos de la Comunitat Valenciana, tampoc podem anar molt més allà perquè es reduint d'una manera molt important la recaptació municipal. ¿Vale? Vale, doncs vots a favor de la modificació? Per la meitat, molt bé, gràcies. El següent punt és en la mateixa línia, però és una modificació de l'impost de construccions i obres. En la mateixa línia també que el de l'IBI, el que comporta és una bonificació del 75% de la quota, però en aquella part de l'obra que se correspon a la instal·lació. O sigui, de manera que si una obra, una vivienda, val 50.000 euros i la fotovoltaica són 5.000, és aplicar la reducció a la part que corresponga de la quota d'això 5.000, no del total. Perquè si no es podia comportar una vivienda de molt de nivell tinguera una bonificació que no li correspon. Això serà a la part de la instal·lació. ¿Vale? Alguna pregunta? Vale, doncs, un vot a favor de la moció. Ai, de l'ordenança, moltes gràcies. Unanimitat. I ara ja sí que si passem a precs i preguntes. Jo sí, jo tinc una pregunta. Bueno, el Badenkemi a l'entrada de Caïro ja està? Sí. Això t'ho he pensat arreglar-ho? Això està previst. Per mi queda avui en el que tenia preparat, però al final queda per dir. S'ha posposat la reunió, però... Està fatal, eh? Està des Caïro. Però passarà el poder fer el cotxe i ser a tota Virolla, si fa el que vol el poder fer. I no se podria fer un poc més baixet? Sí. La intenció és que el més planer, perdó, tenia que acostar. Això s'havia fet tècnicament, intentant corregir certes coses que no ha tingut molt de sentit, al final se va rebaixar, fer el lloc més pla, que és el problema. Això tenia un objecte de desgravament de l'àvia, perquè l'àvia se'n venia tot a papis i carrer, però s'ha observat que no fa falta tant i que se pot derivar fent-lo un poc més baix. I sobretot pla per damunt fa que no pegui tant de col. Vale. El camí de les valls. Jo sé que ja parlarem el temple, però és que està fatal, està... Jo passa tot el dia, estic allà a treballar, sí. I entre que ara, com la pluja, no s'ha metatxat bé. Hi ha molta gravilleta, entre forats, gravilleta... Camí dels Valls té dos zones, danys en dues zones concretes, una és la zona frontal a l'Almacén de Taronja, i una altra zona, el reste de camí, que arriba fins a la muntanyeta de Piquer. Sí. La muntanyeta de Piquer, fins a la curva que va al Trinquer de Faura, s'han arreglat els forats. Si us fixeu, estan tots arreglats, fins al camí que se'n va a Cal Trinquer. O sigui que estan tots arreglats. En aquest moment queden per arreglar el frontal de l'Almacén. Ahir recordar que és un camí, una via pecuària, anem a senyalitzar-la com a via pecuària, que la gent sàpiga que és un camí d'horta, no és una carretera, sobretot perquè la gent tingui constància de que circula per ahir, baix el seu risc, que com a via pecuària és titularitat de la Conselleria d'Agricultura, no és de l'Ajuntament.
sea, el tema de lo que se arreglaron no es cosa de ayuntamiento. Eso va a arreglar segundo. Pero eso es lo que hice yo, ¿no? No. Una vegada passes per davant de l'almacén, hi ha un canyar a l'esquerra, sí. El terme d'Infairó talla ahir. El camí, i el camí fins a la bassa del Salvador, el camí és el linde. Més camí de Benifairó, sí, més camí sí, de Benifairó. Sí, sí. I tot, per això dic que la major, les actuacions que venien de la bassa del Salvador on fica el límit sí. de Benifairó per allà, això és un terme segon. Sí, sí, això ho sé. Llavors, la major part dels anys que tenia el camí de tram, ho ha arreglat per comptes de la Càmera Agrària de Sagunto, és un camí agrícola, és telemitjà, si ho han arreglat. Ja dic, el que queda per arreglar és enfront de l'almacén. Hi ha un informe de tècnic per requerir al propietari de l'almacén que repare, però també hi ha la sol·licitud a la conselleria de que se faci càrrec perquè el manteniment correspon a la conselleria. Nosaltres fem reparacions, no dic, no, les fem. Però no som competents, inclús per fer les reparacions tenim que, o tindríem que demanar autorització a la conselleria. Perquè el camí no és nostre, és igual que el camí que puja a l'ermita. Aquest camí, que han comentat antes que es va aprovar, tampoc és de l'Ajuntament. I antes de fer la consulta que heu fet antes, han hagut de tindre autoritzacions de la hidrogràfica, autoritzacions de Conselleria d'Agricultura, són coses que són complicades. Però en aquest moment, aquest tram que queda per resoldre, que és la part frontal a l'almacén, si passeu veureu que el resto del camí està quasi tot arreglat. Però si fiques, una vegada passes el barranquer del Canyar, n'hi ha un foraet i ja no n'hi ha ningú altre, hasta terme de segon. Però és això, anem a requerir al propietari que ho arregli perquè els camions quan fan maniobra invadissen la carretera, no fan maniobra en el seu territori, per tant li anem a exigir responsabilitat, igual que les ha exigit altres vegades, però també se va exigir a la conselleria que faci el manteniment i se va senyalitzar el camí com a carretera agrícola perquè el que vagi per allà sàpiga que és un camí. I el tema d'asfaltar-ho, vull dir, home, en realitat el camí no està mal, són just clars, però el tema d'asfaltar tot el que és el camí... Això n'hi ha un projecte dels projectes de manteniment de Diputació en el qual, jo crec que ja ho hem comentat alguna vegada, està considerat un camí d'interès. Per què? Perquè comunica diferents pobles, perquè té un trànsit molt elevat, però la Diputació té previst, en aquest moment estem al lloc 9 de 24 de camins, o sigui que ja està arribant el moment de que la... Que hem passat de l'11 al 9. Avui m'han dit el 9, jo te vaig dir que era l'11 de 24, doncs avui m'han dit que era el 9. El nostre tècnic ha consultat avui mateix en el diputat de carreteres i ha dit que era el 9, i mira, igual han retirat dos o no. Però i per quin va? Està ara en el projecte de licitació de la redacció. De sí. Sí. Entonces, de totes maneres, he dit que això és una de les parts. Això seria un asfaltat. Nosaltres farem un asfaltat fa dos anys, tres. Però en aquest moment el problema està que un asfaltat no arregla el problema. Perquè aquests camions fent maniobra han parat, n'hi ha que fer una actuació molt especial i és un ferm dur i resistent. Per això se vol que es faci la pròpia empresa, que és la que està deteriorant. Al final, si se fa l'asfaltat complet del camí, des de Sagunt fins a Terme de Benifairó, serà en el seu moment, però la solució en aquest moment no passa per aquest asfaltat, perquè el problema és que no duraria res. Perquè si veieu, hi ha parxes de formigó al mig dels forats perquè el formigó aguanta. El tema del piló del carrer Major, això ja portem un quant de temps preguntant per saber què passa ahí. Doncs que ens falla el contratista una vegada rere l'altra, que li subministren, que li subministren, no li subministren. És un problema, jo suposo que té molt que veure el que està passant en els... en matèries clímetes i en microxips i demés. Això ja fa dos o tres mesos, en una
jo tenia un WhatsApp del contratista, diu, ja li ho enviem, encara seguim sense rebre els repostos. Això... S'ha fet una inversió ahir i que no s'està utilitzant, i a part, jo parlo per mi, personalment, nosaltres vivim a casa, som quatre, molts de l'Ajuntament van facilitar un, el que és un comandament. Però s'han invertit tres a part, que s'ha hagut de pagar. Jo hi parlo per mi, I és una tota veïna de... Sí, però és que és una per vivenda. Sí, però vull dir que tu has ficat un piló i la gent ha invertit per a poder accedir. Sí, al voltant de 25 euros. Bueno, però... Comparat... Sí, no, me pareix important i rentabilitzar-los, però és un servei que l'Ajuntament ens acosta més, però que el pressupost té que resoldre. Si no, te queden trompais i se'l carregaren, no tindrem que canviar-los. Només quantes vegades, Sí. Cada vegada són 3.000, 4.000, 5.000 euros. Vale, sí. L'última sí, de la gana. I el tema d'espaelles, teniu pensat, fer-los nous? Ja havien dit que en el Parc dels Gossos n'hi ha projectat un canvi d'obra que comportarà en la zona d'una contra els horts de Quart, si és algun camp a la banda de Quart, ahir fer una fila de paelles. Però quan teniu pensat? Pues quan això n'hi haurà que licitar-ho, però ens falta l'aprovació definitiva de Diputació del canvi d'obra, perquè aquesta obra estava prevista una altra, i a partir d'ahí licitació i construcció. Bueno. Ningú s'ho pot imaginar. Però abans del canvi d'obra del parc de Calistènia, que està a de l'equipament caní, sí. I sí que tenen un caní, va un poc paral·lel a la construcció, ahí va. Rocòdromos, van a SEOs, van en aquesta zona. A més, és una manera de donar, ens fem falta espai per ampliar les zones esportives, entonces ampliar les zones esportives, anem a aprofitar el pla de l'era mantenint l'escenari i demés, però per fer una àmplia zona esportiva i trasladar el que és la zona de paellers allí. Crec que en guany, al llarg de l'any, estarà acabat. Vale, jo el que volia ara, aquestes pluges que ha hagut, si te dones compte, el carrer de les Bonsos és arribar a la fotògrafa, al fotògrafa, ha hagut tapat, o sigui, antes hi havia una clavellera que era tot el carrer, ara ha tapat una part i l'altra l'ha hagut deixat amb clavellera. Què passa? Que ara, quan ha hagut el compte, quan ha plogut tant, l'àvia, per la part justament que ha hagut tapat, eixia tot per cap a baix, per cap a baix. I l'altre, i la que s'ha deixat sense tapar, això no tragava res, perquè l'havia anava per altre posto tot. Heu pensat alguna cosa ahir? Un dels plans d'inversions de la Diputació 2021 comporta ahir la instal·lació d'invernals que repleguen l'àvia i la portaran al barranc a través del carrer Teular. Tant el carrer, l'encreuament Antonio Lázaro i Bonsucés, com l'encreuament Bonsucés i carrer Mercè. Sí, això és per són... evitar aquests xarcos i aquestes aigües. Sí, el problema és que l'aigua ve des de l'escola, corre fins avall. Llavors, en algun moment n'hi ha que derivar-la. Nosaltres, en aquest moment, n'hi ha uns invernals en el carrer Anton Lázaro que recullen l'aigua en casques de veres, que el carrer té unes certes tendències, n'hi ha aigua que replega i aigua que no. Ahir s'ha de fer un bon sistema de replega d'aigua perquè l'aigua no se vagi per l'invernal, per la conducció que ja està feta i que està infrautilitzada a través del carrer Teular. El que jo anava a fer una observació després de dir-ho ahir, perquè ara l'asfaltar el carrer ha pujat molt i n'hi ha trossos que està quasi a ras la vorera. Vull dir, quan caiga una bona... Que com la sort que hem tingut és que la parellera que està des de... Sí. Davant dels mobles, quan gira el trenat, i s'atraga fenomenal. Pues, imagina't, és fent un igual en l'encreuament de bon succés. Com unes característiques similars. Però és que ella quan cau prou aigua, tot i que traga molt, n'hi ha voltes que ha botat per dalt de la cera, ara... I la capa d'allí de la placeta. Ara segur que bota. En aquest moment les trapes ja no goten. Si us fixeu, per exemple, en el carrer Major antes botaven, els canvis que s'han fet en el carrer Quart... Sí, però no estem parlant ara de les trapes, estem parlant de l'aigua. No, però en fi, és que se van usant coses. El tema, si s'instal·len invernals que arrepleguen l'aigua i que porten al barranc
a replegarlo en zones on se concentra l'aigua, ja no se prolonga. Si nosaltres tallem l'aigua en el donem aixida en el carrer del Bon Succés, ja no creix. El carrer Mercè també té un problema similar, i és que ve l'aigua del carrer Mestre Cueco, corre per dins del carrer Mercè. Això està, he vist vídeos, que he gravat vídeos sobre la zona, a veure exactament on hi ha que fer el trasllat, i n'hi ha que crear això, n'hi ha que crear invernals en punts molt concrets que desauien i que eviten que l'aigua córrega, sinó que per allà se'n vagi i no se sume una a l'altra. Després també en l'avinguda, de Segó, els Montijos, quan t'ha plogut aquests dies s'han format unes basses impressionants. Jo no sé si el que tinc al costat, això no ho tragava, o s'ha embossat, no ho sé. En el moment en què se feren se van netejar. Ja, Però ara tu has vist que... Que s'ha vist, és que... Les vaig estar netejant-los, S'han muntat unes xarques de passos. Vaig estar netejant-los, estigué treballadors de l'Ajuntament i vaig estar jo també. Simplement és una acumulació de brutícia i el que n'hi ha que fer és treball preventiu. Habitualment ho fem, n'hi ha certs invernals en finals de carrer on se fan treballs, sobretot quan venen èpoques com aquestes que eren imprevistes, ningú esperava que ploguera tant en aquestes dates. Però n'hi ha que reforçar-ho, això és molt fàcil, n'hi ha que desatornillar, netejar, però simplement n'hi ha que fer treball preventiu que moltes vegades ve condicionat per la disposició de personal. Però conegut els problemes que s'han manifestat ara, de manera preventiva se van a resoldre, perquè ara ja ho sabem. És el mateix que ens passa en el clavegram de... l'aigua del carrer Major i del carrer Bon Succés, i això hi ha coses que s'han vist ara després d'asfaltar, perquè veus per on corre l'aigua i per on no corre, que ens dona orientació de la solució. I aquestes dues reixetes que n'hi ha als dos costats, aixes, ja ho han vist ara. Jo simplement una pregunta ràpida. Esta ramassa de vandalisme que està veient últimament en el poble, ja tenim més o menys localitzat, imagine qui són, qui no, quines actuacions se van a fer. Este matí han tingut actuacions prèvies, hem estat en contacte en el centre escolar, encara que no estan fent el mal dins de l'escola, la direcció de centre sap que són alumnes dins de centre, estan identificats. Jo vaig traslladar ja fa diverses setmanes a tècnics de joventut de la Mancomunitat, a educadora social de la Mancomunitat, que està encarregada de treballar en famílies i en xavals. Avui mateix han tingut una reunió en direcció del centre La Ermita, han planejat unes actuacions, un programa d'actuacions que comporta des de xarxes per part de psicòlegs, xarxes en el centre per part de policia local, col·laborar amb Benifairó, la policia Benifairó, en Faura, la de Faura, perquè n'hi ha gent que està participant dels desastres així, i són de Faura, de Quart. Se va a fer un treball de participació, de dir Mancomunitat, sobretot perquè té tècnics, educador, psicòloga i tècnics de joventut, que són els que van a Portanova. Van a estar en contacte en l'institut també, ja estan en contacte amb l'institut. No sé si avui o demà tenien una reunió en l'institut en la mateixa línia en la que s'ha tingut en el CEP La Ermita, per anar a això. És molt complicat, perquè són menors. Hi ha xiquets de 12 anys. Sí, sí, i menys. Però és que els cabells de 12 anys, i això jo crec que no havia passat mai coses així. Entonces és molt complicat, perquè nosaltres no podem fer ninguna actuació. Així, jo sé que a punt de poques, que quan algun nano fa alguna cosa, el tindrem al seu ajuntament, a d'elles pares. Ara no podem fer-ho, perquè ara, primer que res, venen els pares i diuen el meu fill no. I anar a treballar pel record de quadrilles que portaven a la piscina, després es tenien netejant carrera. Jo així s'ha pirdat a gent, i han vingut i els pares s'han compromès a resoldre. Ara pirdes a pares i et diuen el meu fill no, en cas que saps que sí. És que és el gran problema. Per això dic que hem de treballar a nivell dels recursos que n'hi ha i de professionals.
Nosaltres no podem a un menor de 16 anys ni parlar amb ells si els seus pares no volen. Per això s'ha treballat a través d'educadora social, que està especialment indicat per treballar en col·lectius i en famílies desestructurades i demés, com alguns són, altres no, n'hi ha altres que són famílies normaletes i corrents, però és un tema que està sent un problema. Avui dos cristalls així en la Casa de Cultura, dos cristalls fa poquet en l'escola, cotxes, contenedors cremats, i de quart i de fauna. Pues no ho sé, en altres pobles en baixa també passa, però jo això sí que no m'ho diu. I simplement tornar a traslladar el... perquè t'arriben queixes del tema dels botellots, sempre localitzats ahí en els carrers. Els botellots. Sí. Nosaltres fa dues setmanes es ficarem en contacte amb la policia autonòmica. A motiu de l'últim vot, aprofitarem i se ficarem en contacte amb la policia autonòmica, perquè sí que és de veres que cada vegada que trasladem el problema a la Guàrdia Civil no n'hi ha recursos, és això, n'hi ha una patrulla per dos comarques i no n'hi ha. En aquest moment hem trasladat la demanda a policia autonòmica, que és competent també en aquest tema, i esperem que en un termini... no sé, massa llarg, esperem que antes de que arribi l'estiu i la gent tinga massa vacacions i entonces pensem més en trencar coses i en veure que abans d'això mos vinga de tant en tant la patrulla autonòmica de la policia autonòmica, sí. És l'únic que podem fer, nosaltres no tenim... No, ja, però... Sí, clar, però t'he dit, això és l'única opció que veiem, perquè la Guàrdia Civil sí que és de veres que no té recursos i que mos manifesta que si es denuncia, si es pierdes, pues a millor venen, a millor no. Som conscients d'això, per això hem intentat buscar la via de la policia autonòmica, que és més especialitzada en el tema. Jo l'altra nit eren les 3:30 i des d'on vist jo, que no és el centre neuràlgic, me vaig despertar perquè me va donar la sensació que estaven tirant coets. I dic, qui està a aquestes hores tirant coets, a aquestes hores del matí? I vaig preguntar a uns veïns i estàvem fent el sardo en els cotxes, fent comptes d'encendido d'aquestes que fan en les motos, però en cotxes. I jo vaig pensar, doncs si jo m'he despertat i visc apartat, bueno, Gloria viu allí, Gloria lo vivirà i lo sufrirà. La pretensió que tenim nosaltres tenim les habitacions a la banda de darrere, jo la veritat, però sí. Jo ara no tant, però jo a ma casa visc en el carrer València i quan hi ha juerga en la plaça 9 d'octubre, com si l'estic era dins de casa. Sí, sí, sí. Bueno, menys mal que des que ha canviat els cristals fica aquí malí no m'entenem. Pues jo quan vivia allà en el carrer Quart no tinc tan bé els cristals. I quan estava a la placeta allà... cristals d'aixina, jo t'ho dic, jo he ficat un cristal d'aixina i se nota una barbaritat, eh? Claro. Bueno. Bueno, pues yo per nosaltres. Vale, bueno, voy a escuchar un poco llarg el ple, pero... Vale, ya lo sabía, ¿no? Vale, bona nit. Menos que el...